financer ha minvat. La crisi ha fet que hi hagi una baixa de crèdits, una baixa de negoci financer. Aleshores, aquesta baixa significa que aquestes entitats han d'acoplar en aquest mercat i avui per avui s'obren oficines o s'obre personal. Nosaltres, en Soqueira d'oficines, com vostè ja molt bé ha dit, no ens afecta pràcticament en res. Nosaltres teníem compromís de tancar de 7 oficines. D'aquestes de 7 oficines ja pràcticament estan tancades en el mes de desembre-gener i les altres són oficines que nosaltres cedim a altres caixes, com pugui ser a Alicant, cedim l'oficina de Legal, la cedim a Múrcia, a Barcelona cedim a Penedès, etc. Per tant, el tema d'oficines, entre el que ja han tancat i tal, això, feina feta, ja la tenim complida. En el tema del personal, el nostre compromís és que totes les baixes de personal que se produeixin siguin pactades, siguin en el vistiplau del treballador, de manera que no hi hagi una situació que no sigui pactada. I, per tant, nosaltres fem feina en aquest aspecte i en aquest aspecte volem continuar treballant, de manera que aquestes 100 i pico de persones que hauran de deixar la nostra siguin persones que els vengui bé l'oferta de prejubilació que els faci, els hi convengui. Ara parla de 100 i pico persones, que és més o menys el número que estarien ara manejant, tot i el compromís que no se superarà mai, en tot cas, les 239. Això és una cosa que encara queda per resoldre's i pactar aquesta reforma, aquest ajust del personal amb els sindicats. És així? Sí, no solament en els sindicats, sinó que també en la resta de caixes. Pensin que nosaltres fem una integració en què hi haurà una sèrie de serveis que posarem en comú, una sèrie de feines que farem en comú, i tot això és el que ara precisament s'està treballant en el conjunt de caixes. Hi ha 13 taules, meses distintes de feina, i aquestes meses de feina s'està contemplant tota la projecció de feina futura. Per tant, el tema dels serveis centrals se procuraran concentrar, i en aquesta concentració és allà on faltaran o sobrarà més gent o menys gent, però tot això encara s'està treballant. Jo li dic un número de persones sense especificar la quantia, perquè això no està especificat i s'està treballant amb això. I s'han marcat més o menys una data en què tot això ja pugui ser una realitat i el Banc Mare Nostrum, que seria el banc que els uniria a tots, sigui també ja el vegem funcionar? Sí, segurament veurem funcionar el banc nou a principis d'any. En el tancament de l'exercici, a principis d'any, es desitja que ja comenci a treballar i unificar una sèrie de conjunts de factors que tenim totes les caixes, com pugui ser ja el tema de rating, ja tindrem un rating comú i altres tasques que tindrem en comú, com la gestió de la tesoreria, etc. Ara bé, les altres feines pensi que és una integració molt significativa i que això tindrà un desenvolupament d'un any o dos o tres. O sigui, totes aquestes coses no se poden fer un dia per l'altre. Hem de posar en comú informàtiques, hem de posar en comú moltes altres coses i això requereix temps. I nosaltres ens hem marcat en el tema de personal i tot això un tope de 3 anys per ja poder funcionar al 100%. Ara, ja li torno a repetir, a principis d'any tindrem el banc i ja començarem. A veure, parlava abans de la realitat econòmica de les Illes Balears, que ha fet que, per exemple, ara, a l'hora de repartir, per dir-ho d'alguna manera, el pastís d'aquesta nova integració a les caixes hagi estat del 14%. Parlem una mica de quina és ara la realitat econòmica a les Illes Balears pel que vostès comencen a notar. Avui, per exemple, han sabut una dada, que el número d'hipoteques del mes de juliol comparat al juliol de l'any passat, aquí a les Illes, en general, ha augmentat un 5%, cosa que encara no se pot dir de la resta de l'Estat. Comencen a veure i a notar símptomes positius? Sí, efectivament, encara que estem encara en problemes, però ja se comencen a vislumbrar qüestions positives. Miri, jo li he dit antes que
que nosaltres a Balears dependem molt d'Alemanya, dependem molt de l'estranger. Pensi que Alemanya està creixent en el 3,5%. Aleshores, això és molt positiu per Balears. Aleshores, nosaltres veiem, per exemple, que Eivissa, concretament, ja ha sortit de la recessió, està en creixement positiu. Nosaltres aquí a Mallorca encara no, però està molt a prop d'això. I la temporada turística ha estat una temporada turística que sense que puguem tirar campanes, però sí que ha estat positiva en el sentit que hi ha hagut un increment de turisme, hi ha hagut un increment d'estàncies hoteleres, si bé els preus han davallat, però en el final jo crec que estem ja començant a veure la sortida. Aquesta sortida se ratifica pel que vostè diu perquè s'estan realitzant més ventes que no se feien antes, l'any passat en concret, d'habitatges, i tot això són petits símptomes que són necessaris que se produeixin perquè es comenci a sortir-ne, i aleshores això és positiu perquè ja se comença a donar. I l'índex de morositat està reduint, s'està reduint? No, aquest índice encara no el reduïm. Aquest índice encara no té una millora, si bé està més o menys a dins el grup de queixes del nostre tamany, però encara no hi ha una millora. Què és? En quin índex tenim ara? Nosaltres estem al redor del 5 i busca, 5,5. Que ha estat el màxim que s'ha tingut al llarg de tots aquests mesos de crisi. Sí, efectivament. I estem a les portes també d'una vaga general. Ara parlàvem hi ha alguns símptomes que ens fan veure que ja se veu la llum, però d'aquí a 2 dies tenim una vaga general, entre altres coses perquè les xifres d'atur no se redueixen, hi ha una reforma laboral que el govern ha aprovat i que és molt contestada pels sindicats. Des de la nostra, com se diu això? Nosaltres el que veiem és que qualsevol vaga és un dret constitucional, és un dret que tenen els treballadors d'exercir-lo o no exercir-lo. Això és una cosa voluntària de cada un dels treballadors. Aleshores, nosaltres com a institució hem de donar servei a la comunitat nostra, als nostres clients, i nosaltres respectant sempre, com li dic, el dret a fer vaga de les persones que creguin que han de fer vaga, nosaltres intentarem donar el servei més adequat possible per a aquelles persones que vulguin tenir aquest servei. Nosaltres intentarem, per tots els medis, donar servei si podem. La nostra, en principi, no és com en el sector públic que hi hagi serveis mínims que s'hagin de complir, per tant, no se sap si hi haurà oficines tancades o no n'hi haurà. Hi pot haver una tancada i les altres obertes, en fi, no sé. Això és internament com se viurà, però una caixa d'estalvis, és a dir, el món econòmic, des del seu punt de vista, com veu el fet que Espanya estigui a punt de viure una vaga general? Una vaga general sempre és una mala passa a donar. Sempre se produeix perquè hi ha situacions molt difícils, perquè això és condemnant el mercat de treball a la mort, o sigui, la mort d'un dia, no? O sigui, d'un dia no se pot treballar, i això és una molt greu mesura. Per tant, nosaltres ho veiem com a un recurs, però que penso que no s'hauria de donar, perquè jo crec que és més positiu respondre a les dificultats amb més esforç, amb més feina, amb més dedicació. Però li torno a repetir que amb això jo vull ser completament respectuós i crec que cadascú ha de fer el que ell cregui que és el millor pel país i per ell mateix. Estem parlant de la realitat d'avui de la nostra i de la realitat de les caixes quan també fa pocs mesos que s'ha aprovat la reforma de caixes que com a gran titular es permetrà l'entrada de capital privat a les caixes d'estalvi. Això què creu que pot arribar a suposar a la llarga? Un canvi molt important a les caixes i a dins el món nostre de caixes. Pensin que les caixes fins ara mai han tingut capitals privats. Aquesta és una de les mesures que jo li comentava que els requeriments de Basilea III i tot això han fet imprescindibles. Les caixes, l'única manera de capitalitzar-nos, de tenir capital propi, és només a base de guanyar un benefici i aquests beneficis que quedin com a reserves i tenir aquests ràtios que són necessaris.
Bueno, d'aquí a una sèrie d'anys nosaltres creiem que els beneficis que obtindran les caixes no seran suficients per arribar a aquests baremos que posa Basilea 3. Aleshores necessitaran cantar recursos i aquests recursos s'han de cantar del mercat. I això és una de les grans novetats que planteja aquesta reforma. Les entitats, les caixes podran emetre el que dèiem quotes participatives, que venen a ser una espècie d'accions, i que aquestes quotes participatives tindran uns drets polítics, que tindran una representació dins l'assemblea en funció del grau de magnitud que tinguin aquestes quotes participatives. De totes maneres, hi ha un tope que la llei marca que aquest tope no pot superar el 50%. És a dir, que una caixa no se pot privatitzar. No se pot privatitzar com a tal caixa. L'altra novetat també és intentar que els polítics, la classe política, interfereixi, que segurament aquí no s'han donat casos com, per exemple, si se va donar a Caja Madrid, que eren els polítics que decidien qui l'havia de presidir i una guerra entre dos d'aquests polítics allargava el procés, però de tota manera sí que amb aquesta llei se vol encara desvincular més a la política de les caixes d'estalvi. Aquí els polítics els tenen massa present a vostès o des de la nostra fan feina amb llibertat? No, des de la nostra ja li tinc de dir que tot el que és el meu coneixement, almenys, sempre han tingut una llibertat total i una professionalització absoluta en aquest aspecte. Mai han tingut cap tipus d'interferència en absolut. O sigui, li dic amb tota sinceritat perquè és així. Ara bé, altres caixes sí que han tingut aquestes... I aleshores el legislador el que ha volgut, el que vol, és professionalitzar al màxim aquestes entitats i intentar desvincular-lo dels polítics. Aquí a Balears això no ens afecta perquè